La resposta de per què aquesta exposició ens recorda una càmera de meravelles és perquè intenta ser el més fidel possible a la personalitat de Rafael Griera Calderón. I precisament la primera fotografia que ens trobem entrant a la sala, on es veu el taller de l'artista amb l'artista pintant, ja detectem aquesta necessitat per part de l'artista d'envoltar-se de multitud d'objectes que amb ell el sedueixen. Bé, el plantejament museogràfic té aquest to i aquest caire, penso, perquè jo soc artista i soc un artista contemporani que va a veure exposicions i m'imagino que m'ha deixat influir també per altres maneres de fer i el resultat és aquest. Tot i que jo tenia estructurada de manera bastant clara el que havia de ser l'exposició sobre el treball de Rafael Griera Calderón, l'exposició fora del marc anterior em va produir algun canvi en el plantejament. En aquella exposició que explicava una petita revolució, o que es considerava una petita revolució d'un conjunt de pintors joves a finals dels 50, principis dels 60, que qüestionaven l'status quo del que seria l'escola olotina. Allà vaig trobar a faltar la figura de Rafael Griera Calderón i em vaig anar a la pregunta per què no hi era. I aquesta exposició intenta respondre-la amb la selecció d'una sèrie d'obres que crec, és el meu parer, podrien haver estat en l'exposició anterior. L'espectador, quan entra a la sala, pot veure primer 3 retrats de l'artista. Per una banda trobem un Rafael performatiu, filmat en un vídeo Super 8, on ell gesticula i explica una exposició sent conscient que no hi ha so. Trobem aquesta fotografia on ell està treballant en el seu taller de la plaça Cardona a Barcelona, i després trobem un bust, el bust que apareix darrere de la paret de fusta que separa la sala de l'entrada, que és un gest també teatral per part meva. Més endavant ens trobarem una col·lecció de pintures ordenades de manera cronològica des dels anys 50 fins al 2000, però per explicar la figura, les diferents capes de la personalitat de l'artista, s'han col·locat unes taules en el centre on es pot veure, bàsicament, part de les diferents col·leccions que el Rafael Griera va anar construint al llarg de la seva vida. En la primera taula podem trobar una selecció de la seva biblioteca, en concret tots els Robinson Crusoe que va anar recollint, alguns comprats per ell, altres regalats per amics. En total, aproximadament, són uns 250 Robinson Crusoe. Ell era un gran lector i un lector de novel·la de gènere, però el fet de que acumulés 250 d'un mateix títol ja indica una certa obsessió. Altres elements, com podrien ser els soldadets de plom, les nines, el joguet que ens porta a la seva infantesa. Després ens trobem el treball
bàsicament dedicat a l'àmbit editorial, fent cobertes sobretot de novel·les de l'Oest, i finalment trobem una selecció d'objectes i llibres de caire més domèstic, decoratiu, que omplien les seves estanteries, però també algunes de les seves pintures. El segon millor pintor del món prové d'una resposta de caràcter irònic que utilitzava Rafael Griera quan era presentat a un tercer. I immediatament el seu interlocutor li preguntava «I quin és el primer?» I en Rafael contestava «Això ja és cosa seva». Ell es quedava com en aquesta segona posició, inamovible, perquè seria el segon millor pintor del món per tothom. Evidentment és una resposta irònica que servia per trencar el gel i que donava aquest to, donava el caràcter afable, amb sentit de l'humor de l'artista, que a mi m'ha interessat molt remarcar en aquesta exposició. I si ens fixem en alguns dels documents que aquí es presenten, especialment fotogràfics, també algun text escrit on parla d'alguna anècdota viscuda per ell, doncs detectem que era algú que podríem denominar molt pallasso, que era algú amb sentit de l'humor i que, inevitablement, en alguns dels seus treballs, aquest sentit de l'humor hi és inherent, hi és palès. I això era important per mi perquè li dona una mirada contemporània a un treball que, com dèiem, no deixa de ser un treball del segle passat.